Sí, en castellano yo quería decirle que ayer usted en una entrevista en el Puna Bui ya comentó, hablaba de dar una respuesta a si Colau sería investida como alcaldesa en la ciudad de Barcelona. Exactamente, cuando habla usted de dar una respuesta, ¿a qué se refiere concretamente? ¿A hacer más movilizaciones? Habla de dar una respuesta de país. Miri, jo, aquí a la roda de premsa, en el torn de les preguntes en castellà, el que es fa habitualment en aquesta sala doncs, és explicar i repetir allò que s'ha preguntat en català, no fer dues rodes de premsa paral·leles. Jo el que els demanaria és que en el torn de preguntes en castellà es limitin a tot allò que s'ha preguntat en català i en tot cas, si volen fer altre tipus de qüestions, doncs les fan primer en català i després les repetim en castellà. Això sempre ha estat una norma, vostès les coneixen perfectament i per tant jo els demanaria que ensenyéssim aquestes normes que hi havia ja en aquestes sales. Perdone, jo crec que podem preguntar lo que poden preguntar allò que s'ha parlat en català i vostè ara no tenia el torn. Si quieres, lo preguntamos en el turno de català, no hay pregunta, doncs, no hay problema. Es que també l'han preguntado por la operación de Estado también que hablaba de la Colau. Por lo doncs si vol li repeteixo la resposta que he fet pel que fa referència a l'operació d'Estat. Simplemente le hemos contextualizarlo para formularlo de otra manera en castellano. Creo que es similar a la pregunta que le han hecho en catalán. Doncs jo ja li contesto el que m'han preguntat en català, jo li responc en castellà, que sí, efectivamente es una operación de Estado, una operación de Estado en la que dos partidos políticos, como son el PSOE y Ciudadanos, pues ya dijeron en su día que apartarían en la medida que fuera posible a cualquier formación independentista para evitar cualquier alcaldía independentista. Y en este sentido sí es lo que ha pasado en Barcelona. Perdone, quería puntualizar que las preguntas que se hacen en castellano no son una mera repetición, también tenemos derecho a preguntar lo que consideremos oportuno. A les normes d'aquesta sala, si vostè no les coneix, li explicarem, però són aquestes, ho han estat sempre, i per tant jo li agrairia que es remetés el que els hi he comentat. En castellà fem allò que s'ha fet prèviament en català en els 10 minuts finals de la roda de premsa. Bueno, en català hi ha alguna pregunta més? Jo una reflexió molt ràpida. Des de fa temps que sovintejo aquesta sala de premsa i no recordo que hi hagués aquest acord explícit que vostè ha explicat abans pel que fa a les preguntes, que no es poguessin fer preguntes originals en castellà. Només demanar-li des de quan existeix aquest acord explícit perquè no es pugui preguntar originalment en castellà i d'altra banda no entenc com és possible que no respongui una pregunta en castellà fins que no s'hagi format en català, com si passés a l'inrevés. Li volia fer aquesta reflexió perquè no he entès molt bé el que ha passat fa una estona. Doncs jo, vostè segurament ha estat abans que jo en aquesta sala de premsa, perquè jo fa tot just 2 mesos i escaig que hi soc i que estic de consellera de la presidència i de portaveu del govern, i jo, per tant, doncs, a mi és el que se m'ha traslladat des de la meva equip. El que li puc dir és que sí, clar que es pot preguntar en castellà sempre, però en el que és el marc de la roda de premsa i no en els 10 minuts finals de la roda de premsa, en els que sí específicament i per tradició en aquesta sala, doncs es repetia tot allò que abans s'havia explicat prèviament en català per tal de que les televisions o ràdios doncs, de llengua no catalana doncs, poguessin també doncs, passar la notícia. I això sempre es feia doncs, esperant els 10 minuts finals de la roda de premsa. Perdón, llevo bastante tiempo viniendo y pregunto en la parte de castellano lo que considero oportuno porque estaba esperando hasta el final. Muy bien. Entonces preguntaré en el turno de castellano e insisto, no venimos a repetir la parte en castellano sino a preguntar lo que consideremos oportuno en el idioma oportuno, si le parece bien. Le quería preguntar por el...